Hola, bona tarda, benvinguts al Planta Baixa. En dissabte, Col·lapse va entrevistar el carceller de Maria Àngels Feliu, la primera entrevista a fons que dona per televisió. Josep Miquel Bolló, bona tarda. Bona tarda. Company d'aquesta casa, ara jubilat. Jubilat, sí. Contents de veure't aquí. Ets dels pocs periodistes, per no dir l'únic, amb qui ella va fer confiança i encara en té ara. És així. Com ha passat les últimes hores? Ja has pogut parlar? No vol fer cap 30 aniversari, no vol recordar-ho i no vol que ningú la recordi. No ja vol que passar ningú... plana. I no pot. No pot. Sabreu, però no es pot. No es pot. Però ella tot aquest món no el vol veure i no el vol conèixer. Em va dir, jo li vaig dir, fa l'entrevista, em va dir, no la miraré. No la miraré. No la miraré. Ara ens ho explicaràs, d'acord? Com veu teixir aquesta relació i com està ella, més enllà doncs, de la celebració de no voler saber res, no? D'aquest 30è aniversari. La qüestió és que està a la cantonada, es complirà el 30è aniversari el 27 de març. Simplement agafar el cotxe, que hi ha darrere estirada i tapadeta. I, bueno, vaig enfilar direcció cap a la Garrotxa. A un quart de quatre era alliberada Maria Àngels Feliu, la farmacèutica d'Olot. Jo crec que al final ja estava a les últimes. Quan l'Iñaki em deia va sal i estira les piernes, no em veia quasi en cor. A la Maria Àngels m'agradaria trobar-la, però primer, sí, les disculpes hi han de ser-hi. Deixeu-me saludar Samantha Villar, Bernat de Déu, Estel Soler. Bona tarda als tres. També ens acompanya Marta Català i l'Ali Colomer, subdirectora d'aquest programa i, a més, qui produeix l'entrevista a Sebastià Comas, àlies Iñaki, com hem explicat, el carceller de Maria Àngels Feliu. Ara anirem pas a pas per recuperar el millor d'aquesta entrevista i també per fer una mica de memòria, perquè, com explicàvem, doncs està a tocar aquest 30è aniversari. Tu vas seguir el cas com a periodista. Us vau conèixer un cop la van alliberar, Bolló? Abans era molt difícil. Estada. Quan la van alliberar, la vaig anar a veure, no, però... la primera roda. No, però que no tinguessis confiança, no, perquè, no. Jo què sé, potser era farmacèutica. Ella era una persona que molt poca gent d'Olot la coneixien si no eren clients de la farmàcia. Són una família molt discreta, una família molt reservada, que no feien per a res vida pública, i que per ella ha sigut un gran problema el tenir aquesta notorietat dintre de la ciutat, que mai ha volgut. Per què creus que va fer confiança en tu? Primer, perquè ella havia guanyat molta confiança de la Guàrdia Civil, perquè quan la van alliberar ella es va sentir molt perseguida i molt qüestionada i la Guàrdia Civil, des del minut zero, se la va creure en tot el que deia. Llavors ella tenia molta confiança en la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil li va dir, teniu un company periodista que li agradaria entrevistar-te. I això em va obrir la porta perquè em rebés i em digués que no. Però quan ella em va dir que no, jo vaig dir, vale. Si no, vaig dir... No tenim dret a molestar-te més del que t'han molestat. I ella estava preparada per un argument de va, vine, explicarem, podràs tenir... I no s'esperava algú que s'aixequés i digués, bueno, doncs no. Llavors em va invitar a dinar. Jo li vaig dir que a dinar no, aniria a fer cafè a casa seva i coneixeria el marit. I el Paco també tenia molta desconfiança dels periodistes. Jo els vaig reconèixer que ens havíem equivocat tots molt. Jo el primer, que a mi les equivocacions dels altres em preocupaven poc, però la meva sí. Jo era dels que havia arribat a creure que estava morta. I encara que no ho vaig dir mai, sí que donava a entendre amb el que feia que considerava que estava morta. És que el cas dona un gir que és definitiu i és fonamental amb l'arribada a Olot d'una jutgessa. Ara repassarem una mica també el qui és qui. Ella va fer molt poques entrevistes, en va fer algunes, però arriba un moment en què ja no n'ha fet mai més. No? Té aquestes ganes com de desaparèixer, això que deies, no? Ganes de que... No hagués passat. Home, clar, que no hagués passat. Sí, no, i que ningú recordés el que havia passat. Per ella, cada aniversari és 10 anys, els 15 anys, els 20 anys, és una putada. Perquè, a més, això passa cada any i mig. 20 anys del segrest, 20 anys de l'alliberament. 25 anys del segrest, 25 anys de l'alliberament. 15 anys del segrest, 15 anys del judici. I 15 anys de les detencions. O sigui, sempre pots anar trobant, cada dos anyets, pots trobar una efemèride de lo que va passar amb ella. Perquè com ha estat la seva vida després? Perquè sabem que poc després del segrest es va separar del seu marit, però va seguir a la farmàcia, sí. Amb un dia a dia, no? Sí, ella ha continuat anant a la farmàcia. Ja podia haver decidit, mira, marxo perquè tothom vindrà aquí ara a comprar i a mirar-me a veure com sóc. Hi havia tours turístics de la Garrotxa per anar a veure els volcans i la farmàcia. I paraven els autobusos davant de la farmàcia. La gent entrava i comprava. I ella em va explicar que la venda de la valeriana és de preu lliure. La valeriana no és un preu tassat, no és un medicament.
Llavors, com que ell havia dit que dormia gràcies a la valeriana, la gent entrava per fer la conya, volem un paquet de valeriana. I ella deia, pues els hi foto. Però, clar, el problema és que va acabar col·locant una noia que atengués al públic perquè ella era molt conscient de que l'anaven a veure amb ella. I això és una cosa que no li agradava gens, perquè ella era molt discreta, és molt discreta. Clar, era molt discreta, però és cert que segurament és fruit de l'època, eh? També us vull sentir a vosaltres. Mira, tenim aquí dos diaris, La Vanguardia i l'Avui, de l'endemà de l'alliberament de Maria Àngels Feliu, que són aquestes dues portades, i la veritat és que és fantàstic poder-les tenir en paper, eh? Allò, tocar la premsa d'aquell dia. I en alguns casos, ara us ho ampliaré, hi ha unes declaracions... Tu pots fer allò de la càmera, no? Sí, ara ho faré. Maria Àngels torna. Però espera, que ara he de trobar les pàgines. I Maria Àngels apareix. En cap moment l'han alliberat. L'aparició de Maria Àngels... Sempre hi havia la semàntica de... Era un segrest. Era un segrest, efectivament. Era un segrest. Amb uns segrestadors i uns inútils que no van ser capaços de cobrar. Però què vols dir, que la premsa aquell dia no ho tenia del tot clar? Tothom tenia molt assumit que no entenien què passava i llavors tot era en dubte. Ningú es va posar del costat de la noia, que, a més, tothom va mirar com porta el cabell tan ben tallat després de tants anys. Mira quin petó s'ha donat amb el marit. L'aparició de Maria Àngels Feliu manté l'enigma i l'Avui diu... Sí, sí, Maria Àngels Feliu torna a casa després d'un segrest de 16 mesos. Hi havia una semàntica de no ens la... Jo vaig caure. Semàntica de no ens la creiem. Jo m'ho mirava i deia, jo vaig caure, perquè jo parlava del cadàver, busquen el cadàver. I si busquen el cadàver, jo no sabia que la pobra dona escoltava la ràdio. I no era el que ja escriuré jo el que va fer, era el que tots van fer. Han anat a una finca a Múrcia a mirar si trobaven el cadàver de Maria Àngels Feliu. A la desesperació, no?, d'estar en captiveri i anar sentint la ràdio, que et donen per morta, l'Ali. Més que res, que volia recordar la campanya també que es va fer en alguns mitjans de comunicació d'algunes cadenes que nit rere nit parlaven sobre la Maria Àngels Feliu, sobre on podia estar, que havien... Fins i tot un cop alliberada van dir que si havia estat... No ho puc dir perquè és el programa del Pepe Navarro. Ja ho has dit. Però inclús van arribar a dir que s'havia fet un autosegrest i vull recordar que va haver-hi dues persones que van arribar a estar a la presó perquè se'ls atribuïa que l'havien matat i que estaven segrestada, que són Bases i Casals, que van estar... Pel testimoni d'un dels que participava en aquesta festa del Pepe Navarro. Clar, tot això va ajudar a... Quan la Maria Àngels Feliu és alliberada, sempre hi havia com un no al voltant... Quan Maria Àngels Feliu l'alliberen, hi ha un problema que la justícia no va saber resoldre i encara no ha sabut resoldre. Tu agafes i dius, va ser Casals, l'han segrestat. No l'havien segrestat. Un senyor els acusa, però va molt bé, tenien uns papers de com se fa un segrest, i van lligar caps, i el jutge, necessitat de donar resultats, cap a la presó. De repent, els acuses d'assassinat, en funció d'un sistema judicial que es va agafar per norma quan hi va haver el segrest del nani, que era aquell lladre de joies que havien matat i havien fet desaparèixer, es va fer una petita adaptació de la interpretació de la llei conforme si tu ets el responsable de la desaparició d'una persona i la persona no apareix, tu ets el responsable de la seva mort. Llavors, amb aquest argument, Bassa i Casals van ser acusats d'assassinat. I l'Audiència de Girona va confirmar l'assassinat. I quan la Maria Àngels va aparèixer viva, l'Audiència de Girona va dir, ja es veurà al judici oral si era raonable o no era raonable l'acusació d'assassinat. No sé si els meus companys de realització que van captar, intentaré estar molt quieta perquè aquesta càmera, si es mou, no podreu llegir-ho, no? Però tot el que ell anava dient, no?, del seu captiveri, del temps que havia estat fora quan havia vist els nens, no? Diu que no l'havia maltractat, però que va estar sempre en una habitació molt petita i humida, que a vegades passava gana. Un forat. No? Que demanava allò, poder menjar un plat d'arròs i una truita de patates, i que un dels pitjors moments va ser quan es va assabentar que la seva mare havia hagut de ser internada per una cardiopatia, és a dir, l'angoixa del captiveri amb informació parcial, no? És a dir, tens informació, saps coses que passen, però no passa absolutament res, perquè a més ningú sap on pares. Aviam, a l'entrevista que va fer dissabte a Col·lapse, a Maria Àngels Feliu s'explica que la van segrestar en el garatge de casa la nit del 20 de novembre del 92, i un dels segrestadors, en Sebastià Comas, explicava així com es va veure implicat en aquests fets. Jo vaig al domicili, del llastre, que té ja el cotxe dins aparcat al garatge, al seu garatge, i ho aparco per allà fora, i em fa venir, baixa la porta del garatge i obre el maleter. I sento el gemec d'una dona. Jo, esclar, em va impressionar, perquè aquella dona ni es veia, anava ben tapada, i sento un gemec.
amb la mirada, ja em va fer una mirada errada, va pensar, bueno, això és el pajarito. Ella s'acosta una cadira per treure la senyora del maleter i per baixar-la, per passar per dins de casa seu, baixar fins al jardí i un, i diguéssim, un subterrani que tenia amb unes escales de fusta cap a baix. I vaig veure que tenia allà un quarto preparat amb un matalàs i, bueno, que aquella dona tenia que estar allà, pues, no sé, si un dia o dos, com que em va dir tres dies, que seria ràpid, un fi de setmana. Déu-n'hi-do, Lali, tu vas anar a trobar Sebastià com es per preparar per fer aquesta entrevista i, de fet, has mantingut el contacte darrerament. Aviam, quin Sebastià Comas et trobes? Qui és? Sebastià Comas és un veí de Sant Pere de Torelló que, malgrat tot el que ha passat del segrest, no s'ha mogut del poble, perquè ell, en el seu moment, des que l'alliberen fins que els detenen, passen 5 anys, i durant aquests 5 anys hagués pogut marxar del país. Però ni així vol marxar del país, es queda en el poble i sempre ha fet vida de poble. I és un veí de Sant Pere de Torelló que tothom el coneix i que fa una vida absolutament, entre cometes, normal. És veritat que el dia d'avui ja no treballa. Ell va viure amb la seva mare fins fa relativament poc que es va morir. Crec recordar que té 4 germans i és una família molt coneguda del poble. I ell, en cap moment, decideix marxar del poble. Tu, quan vas al poble de Sant Pere de Torelló i preguntes per ell, tothom sap dir-te on el pots trobar. I jo, quan el vaig anar a trobar i em vaig presentar com a periodista, el primer que em va dir va ser «Vens pels 30 anys, no?». És a dir, ell, una mica com la Maria Àngels Feliu, quan s'aproxima un aniversari, ja té, d'alguna manera podríem dir, previst que potser algun periodista o alguna persona li voldrà demanar una entrevista, unes declaracions. No és que m'esperés, però no li va sorprendre en absolut que jo li preguntés sobre aquests 30 anys. Per què creus que no ha marxat mai, no va marxar? Bé, ell no marxa mai perquè no té una xarxa fora a l'estranger, on poder anar. Econòmicament tampoc estava passant per un bon moment. Ell és cambrer, fa feines esporàdiques, però econòmicament tampoc no té un gran coixí. I després jo crec que hi ha també un element molt clau, que és que, clar, ells comptaven amb un element que per ells era un gran avantatge, que després no ho va ser, que és que un dels segrestadors era policia local d'Olot. I això feia que sempre se sentissin d'alguna manera protegits. És a dir, tot el que faci, totes les investigacions de la policia, totes les investigacions dels jutges, dels fiscals, nosaltres ens n'assabentarem. Per què? Perquè tenim un infiltrat en el lloc on s'està investigant aquest cas. I jo crec que aquest element de sentir-se una mica com protegits va fer que es relaxessin molt durant aquests anys, des que l'alliberen fins que els detenen. Cap d'ells va marxar del país. Tots feien vida en el poble, fins i tot Ramon Ullastre. I això va ser un dels elements que crec que va fer que Sebastià Comas no marxés. A banda que tenia la família i tenia la seva mare a qui cuidava ell. Després de 492 dies, Sebastià Comas decideix alliberar Maria Àngels Feliu i ho fa més de motu propi, sense consultar-ho a Ramon Ullastre, que d'alguna manera és qui ell ho explicava, i ara ho veurem també, qui pensa l'operació. Ho fa pel seu compte? Ell ho fa pel seu compte. Ell, de fet, intenta alliberar-la un temps abans, diu, explica, que per els vols de Nadal, però no li surten les coses bé. Per què? Perquè ell, recordem, que el lloc on estava la Maria Àngels Feliu era en un garatge, en una mena de traster, per Zulo, podrem dir Zulo directament, que era a sota on vivia Ramon Ullastre amb la seva família i amb els seus fills. Una filla. I Maria Àngels Feliu recorda en el judici, això, Miquel, tu sabràs millor, que ella sentia festes infantils. És a dir, Ramon Ullastre feia una vida familiar. La comunió de la filla la va fer amb ella sota. I aleshores, Sebastià Comas intenta trobar un moment per agafar Maria Àngels Feliu, ficar-la a la seva furgoneta i marxar. Però ho ha de fer quan no hi ha ningú de la família, quan, diguéssim, no el puguin enxampar i marxant d'allà amb una furgoneta li haguessin dit on vas. I ho intenta fer una vegada, no li surt bé, i aleshores aprofita ara, 27 de març, que és Setmana Santa,
no sé si el dia de Rams, en aquella època, quan va caure, que la família no hi era, no estava ni el Ramon Ullastre, ni la seva dona, ni els seus fills, i és quan ell agafa la Maria Àngels Feliu, la fica dins la seva furgoneta, amb la mateixa furgoneta que la van segrestar, i se l'endú, doncs ja sabem la història... Una de les preguntes, una de les coses que comentarem després, per què va ser tan llarg aquest segrest, no? Perquè si a més això, Sebastià Comas no arriba a fer aquest moviment, vés a saber de quant de temps estaríem parlant. I una de les coses és la inexperiència, diríem, en aquest terreny per part dels segrestadors. Ara en parlarem. De tota manera, Sebastià Comas ho explicava tot plegat així, el col·lapse. El tercer dia em veu el llast així, bueno, jo d'esquivada, hòstia, em diu, què has fet, hòstia, home... Què, quin plan hi havia aquí? Que se'm morís a mi? I càrrega de consciència tota la vida per mi? No, tu anaves equivocat amb mi. Fem una mica de qui és qui, Marta, per posar una mica d'ordre i recuperar aquesta història, perquè hi ha moltíssima gent que ho té molt fresc i molt present, hi ha qui se li ha oblidat una mica, i hi ha qui és prou jove com per no saber-ho. Aviam, per on comencem? Per la família? Comencem pel Tomàs, el Tomàs Feliu. És el pare de la Maria Àngels Feliu, i és una peça important que hem de recordar i hem d'explicar que era un empresari que ja va morir en un accident, un empresari conegut a la comarca d'Osona, era un propietari d'una empresa més de pells, també subministraven electricitat, vull dir, tenien diners, tenen diners, tenen un bon patrimoni, i ell era una mica el cap de la família. Quan estaves explicant... O sigui, adinerats però austers. Austers i molt discrets, i humils. Gent molt propera, mira la Maria Àngels, la farmacèutica, de cara al públic, gent que passava desapercebuda, però el poble sabia que era gent de bé. Estaves explicant ara que després explicarem una mica què és el que ha passat, per què no es va arribar a un acord i es va trigar tants anys a resoldre això. El pare, en més d'una ocasió, havia explicat en entrevistes que pagaria qualsevol cosa per alliberar la seva filla. És a dir, que hi havia una predisposició, lògicament. A que no fos tan llarg, no? Acabar-ho ràpid. Aquest és en Tomàs Feliu Centre, que és el pare de Maria Àngels Feliu. Tenim en Sebastià Comas, en Ramon Ullastre i en Toni Guirado, que són els segrestadors. Correcte. El Ramon Ullastre es considera una mena de cervell d'aquesta banda criminal format per 5 persones que després van acabar detingudes. I és, tal com explicava la Lali també, té una casa on a baix estava el zulo d'1,6 metres de profunditat on dormia la Maria Àngels Feliu durant 492 dies. Doncs bé, el Ramon Ullastre, com dèiem, seria com una mica el cervell d'aquesta banda criminal i és el que va, d'alguna manera, captar d'una banda el Toni Guirado, d'altra banda el Sebastià Comas. El Sebastià Comas ho explicava molt bé la Lali, que és l'entrevistat de dissabte del col·lapse, conegut com Iñaki. Per què Iñaki? Doncs perquè el Ramon Ullastre deia que d'aquesta manera podien dissimular i podrien semblar bascos o d'un altre lloc, unes coses una mica estranyes. No, perquè, clar, recordem el context, l'any 94, encara en beta actuant i, doncs, clar, jugaven a despistar. Sí, i ens anem al Toni Guirado, peça important al primer a caure. El Toni Guirado és un policia local, el que explicava també la Lari en aquell poble, després per què no van marxar, se sentien protegits. Doncs bé, ell i un altre policia local, d'alguna manera, coneixia molt bé el que estava passant a l'entorn, perquè eren agents de l'autoritat. Un cop s'allibera la Maria Àngels Feliu, aquesta persona que és agent continua treballant com si no passés res i ningú sospita d'ell. Però després, quan expliquem qui és la Pilar Castillo, sabrem què és el que ha passat. Desencadenant, diguéssim, tot el desenllaç de saber qui eren els responsables, no? Cau el Toni Guirado del que parlàvem gràcies a aquesta dona. Peça molt important, peça clau. Una jutgessa que arriba, que té moltes ganes d'explorar, juntament amb un secretari judicial, i diuen què tenim aquí a Catalunya, què tenim el nostre jutjat. El cas Olot encara no ha estat resolt, perquè recordem que es creaven enigmes, fins i tot la premsa, no? No acabàvem de dir què passa, per què no s'ha detingut ningú, per què no s'ha identificat ningú. La Castillo se n'adona la instrucció d'un detall. En un moment donat, al llarg dels anys d'aquest procés, un policia va explicar que li havien dit des d'aquí al Toni Guirado d'ajudar-lo en algun segrest. Un comentari que va passar desapercebut, que em sembla molt fort, i va quedar contemplat per escrit. La Pilar Castillo, la jutgessa, diu... Alto, anem a investigar això. Si tenim una ratificació, una declaració oficial signada, podem tirar del fil, podem reobrir el cas, i així va ser. El policia ratifica que aquesta persona, l'agent, el Toni Guirado, li va demanar ajuda per fer un segrest, es tirant del fil, i arribarà una altra peça clau, que és la premsa.
la premsa que exerceix, no?, coneix d'aquesta investigació que s'està fent internament dins la policia i sense publicar noms, doncs, fan la pressió perquè Toni Guirado, doncs, acabi al final confessant en cap a taula. Sí. Marta, aquests són alguns dels protagonistes. Bé, no sé com ho recordeu aquí, perquè, clar, aquí la meitat de la taula eren molt joves, no? Sí. Fa 30 anys encara. No havíem nascut. No, exacte, però sí que havíem nascut, però sí que... Però clar, home, va ser un cas molt mediatitzat, vull dir, era impossible evitar-lo. Es recorda d'una manera molt viva, ara que TV3 ha fet 40 anys, si molts de nosaltres, especialment de la meva generació, féssim un top 10 de les 5 imatges que han marcat la nostra vida, una seria aquesta famosa abraçada de la Maria Àngels Feliu. I a més jo diria que va ser un canvi cultural molt important, no només pel cas. És una cosa molt semblant, perquè m'entengui la gent més jove que ens està veient, com el que ha passat amb el Crims. Quan la gent veu Crims, hi ha molta gent que diu, hosti, jo no sabia que aquestes coses passaven a Catalunya. Com deies tu abans, el context periodístic de segrestos sempre ens portava al País Basc. Les nostres televisions, fins a aquell moment, eren molt curoses pel que feia a successos. Hi havia molt menys periodistes de successos. Hi havia periodistes de tribunals, però el tema de successos a Madrid es feia, ara has recordat abans, el cas del Pepe Navarro. No és que es fes, és que s'expremia. Sí. I aquí, potser per la nostra catalana manera d'entendre les coses, sempre érem molt curosos. I aquest va ser un cas que vam dir, hosti, molts dèiem, aquestes coses aquí no passen. Yeah. Tant és així que les van perpetrar uns tios que, com es veu, eren bastant amateurs. Amateurs, sí, perquè no van saber negociar, o sigui, els diners estaven sobre la taula. El que passa que no sabien com arribar-hi. No, sí que van arribar, va haver-hi un dia que van arribar, sí, van quedar una hora en un lloc, però què passava? Que Antonio Guirado estava ficat a la policia i va avisar, atenció, que hi ha policia al voltant, i això es va frustrar l'entrega dels diners. Amb un segrest cobràs el més difícil. Cobràs el més difícil, i més si són experts. Emportar-te la persona és relativament fàcil. Ells van tenir la sort que van trobar el lloc ideal, la casa, sota la casa de l'autor. A ningú se li ha hagut buscar perquè ningú sap qui és l'autor. La gent buscava zulos, masies abandonades, coves, però ningú anava al mig d'un poble amb una pareada a mirar a veure qui tenia la sota. Era impensable. Però cobrar, l'única oferta que van fer ells bona va ser una que tenia la seva història de fantasia. Us deixarem un mòbil a l'estació de Sants amb una taquilla. Agafeu el mòbil, munteu a l'Expresso de Galícia amb els diners. I a meitat de camí us trucarem i heu de tirar els diners. El tren se n'anirà, la policia no pot cobrir tot, i nosaltres el recollirem. La idea és bona. El problema és que demanaven 600 milions en bitllets vells i això necessites dos furgonetes. No tirar una maleta per un tren. Yeah. O sigui, tens que anar al tren amb un paquetot. Sí, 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 clar, sí. No tenien la idea de com cobrar. I això és el que va arruïnar tota l'operació. Bolló, moltíssimes gràcies per venir. Només una última cosa. Digues. Va declarar Sebastià Comas que la va alliberar perquè se fastidiava molt cada cop que se n'anaven tots de vacances i ell s'hi quedava cuidant-la. Llavors, el dia que ell va veure més del que tenia que veure i va fer allò tan hispà de... Ja vull. Aguanta'm el cubata. Aguanta'm el cubata. Doncs mira, gràcies a això, Maria Àngels Feliu va quedar en llibertat. Moltíssimes gràcies, Josep Miquel, que vagi molt i molt bé. Vinga. Igualment. Em vaig cap a saludar aquí a la barra el Nil, perquè resulta que aquest cas, aquest segrest, va despertar l'interès de molts curiosos que es van apropar a Olot, a la benzinera on va ser alliberada, també a la farmàcia, encara n'hi ha que ho fan, per apropar-se... Però no és el primer cas. No és el primer cas. El turisme, li hem posat unes cometes, turisme negre. Sí, se li pot dir de moltes maneres, eh? Turisme negre, turisme del dolor, també hi ha una paraulota, tanatoturisme... És bàsicament tot aquell turisme que té a veure amb el dolor, amb els successos, amb la mort, amb allò que és tràgic, que s'ha fet servir, per exemple, per aquella gent que visita els camps de concentració, però que és veritat que ara, amb l'auge del true crime, de totes aquestes sèries, aquests documentals que ens parlen de successos reals, doncs de sobte hi ha llocs comuns que de sobte s'omplen de visitants i de turistes. Com quins? Va, que tenim aquí un mapa de Catalunya. Doncs ara en parlàveu, el cas d'Olot, la farmàcia on treballa Maria Àngels Feliu durant els últims anys. És veritat que molt al principi, quan va esclatar el cas, hi havia molta gent que s'apropava en aquesta farmàcia per visitar-la. Durant els últims anys ha anat a menys, però gent del seu entorn ens diu que fins i tot ella li agrada no ser a la farmàcia. Quan hi ha una data assenyalada, com ara l'aniversari de l'alliberament o altres aniversaris que hi ha hagut, precisament per evitar trobar-se amb gent, no? Aquesta exposició, no? Exacte, que va fer turisme. Ens ho explica, per exemple, en Jordi Grau, ens deia això. La farmàcia
es va convertir en un lloc de peregrinatge de molta gent que senzillament volia anar a veure la farmàcia que era propietat de la farmacèutica d'Olot. Això fa que ara, quan es compleixin alguns aniversaris, doncs la gent continuï fent-ho. Molta educació, entrant a comprar alguna cosa, i això no ha canviat, encara passa. I encara passa que la Maria Àngels Feliu, quan arriba alguna data més o menys assenyalada, desapareix de la seva botiga perquè no vol ser objecte de contemplació. S'havia convertit en un costum que ara, amb el 30è aniversari, doncs continuarà. També ho noten molt a Portbou. Exacte. Recordem-ho, eh? L'any 90 apareix una noia penjada amb una corda en aquest pi. Crims ha fet un especial que també s'ha pogut veure a Movistar Plus. Per tant, parlem d'un cas que ha tingut moltíssima exposició pública i parlant amb l'Ajuntament ens diuen que a l'oficina de turisme, la segona pregunta que més els fan, a banda de, per exemple, on és el cementiri, la segona pregunta és on és el pi on va aparèixer la noia de Portbou. Ens diu l'alcalde que això els ha sorprès, que òbviament ara ja estan més que acostumats, però que s'han arribat a trobar coses que ni de broma s'esperaven que es trobarien. Hi ha gent que porta flors en aquest pi. També ens hem trobat, no?, una persona que va ficar una placa en record a l'Evi, una placa que tot seguit va desaparèixer. Jo sempre, per exemple, que a mi m'agrada molt no ensenyar Portbou, sempre faig la broma a la gent quan ve, quan em pregunta, oi, el pi? I els dic que hi ha coses més maques, no? Oh, i tant, ja m'ho imagino. Bona resposta per part seva. I tens marcat també el Pantà de Foix, que és escenari d'un dels crims més mediàtics dels últims mesos. Exacte, el crim de la Guàrdia Urbana, el Pantà de Foix, que és aquest espai on un ciclista un dia es troba un cotxe calcinat, després hi van els Mossos i es troben el cos de Pedro Rodríguez. En aquest espai, cada vegada que el cas passa als mitjans, per exemple, fa uns mesos amb l'estrena del Cuerpo en Llamas, aquesta sèrie de Netflix, es troben amb moltíssima gent que té curiositat per anar a veure aquest espai, que ja em dius tu, és un pantà, un entorn, però s'hi han trobat flors, s'hi han trobat ninots, i fins i tot la gent del Parc Natural van haver de plantejar el debat de què fem quan la gent ens diu que vol anar en aquest punt on es van trobar el cotxe, i ens diuen que van decidir no localitzar, no ubicar aquest punt a la gent que els hi preguntava. Tants rams de flors, però dotzenes i dotzenes de rams de flors, ninos de peluix. Al final ja vam decidir, ja vam donar instruccions al personal del parc, als guardes del Parc Natural, que no donguessin la localització exacta, que diguessin que no, que això ja era una cosa passada i que ja no calia donar-hi més voltes. No, bona... Escolta, hi ha gent per tot. Sí, sí, ja ho veus. Que es posin al crims. Exacte. Gràcies, Nil.